sabem qui són els culpables, però tot i així, a cops ens han dit que la culpa és nostra. I a més semblaria que això que et passa a tu no li passa a ningú. És com si estiguéssim en un embús, en una autopista, i estem absolutament igual que tota la resta de la gent, però ens sentim absolutament sols. El treballador que se sent culpable per la fàbrica que havien tancat ja abans de néixer. El rider que se sent culpable perquè cau de la bici i no arriba a entregar temps de comanda. L'àvia que se sent culpable per envellir i ser un estorbo perquè no hi ha residències públiques. La mare que després de 2 jornades laborals arriba a casa cansada i se sent culpable perquè no pot somriure al seu fill. I així tot el dia, una culpa infinita, no arribo, no tinc temps, estic cansat, ho sento, perdona'm, és culpa meva, ho sento, perdona'm, si us plau, és culpa meva. Però és que no és culpa teva. I a mi em sap molt greu i vull ser molt clara. La CUP no hem vingut aquí a repartir culpes, no ens trobaran el discurs de la culpa, no ens trobaran el discurs del bon esclau que si lleva ben d'hora i fa hores extres, si no les demana que les cobrin, potser algun dia la vida val una mica la pena. A la CUP no se'ns trobarà repartint la culpa del canvi climàtic quan tenim els ports plens de creuers amb turistes que estan ofegant les nostres ciutats i estan dient que és del treballador que no ha reciclat prou bé. No ens trobaran en la culpa de la sequera entre pagesos i famílies mentre les piscines dels hotels de luxe estan plenes i els camps de golf insultantment verds. No hem vingut a repartir la culpa perquè el salari no arriba mentre els grans empresaris com Mercadona, com Amancio Ortega, pugen la llum, pugen el menjar, pugen la roba i ningú els hi frena els peus. No hem vingut a repartir la culpa de que la canalla no estigui en els estàndards dels informes que es marquen des dels despatxos dels que porten els seus fills a la privada mentre tanquen línies de la pública com aquí al Camp de Tarragona. 21 línies menys de la pública pel curs que ve i després diuen que la culpa és de la canalla. No hem vingut a repartir cap culpa. Nosaltres hem vingut a repartir la riquesa, hem vingut a repartir el futur, hem vingut a repartir l'esperança. Això és el que fem l'1 de maig. Cap culpa.